Garito Café té una llarga trajectòria des dels seus inicis a mitjan dels anys 70, però durant els seus 30 anys d'existència no ha perdut mai el seu aire d'antic café. Vull te contar que quan el sol de novo paria. Fa 10 anys, Nacho Velasco i el seu equip van apostar per una nova etapa a la qual han programat una gran quantitat de sessions de DJs nacionals i internacionals, a més de presentacions de projectes culturals. Esta mañana de carnaval, un mundo entre nós dois. Un telefone de demà celebrarà el desaniversari de la seva nova etapa i ho farà amb una gran festa. Que teu cos está desligado. Y tomas todo que te vaya no te. Para la noche de aniversario, la noche del 18, he apostado por alguien que creo que conjuga mejor que nadie todo esto que estoy hablando, de música electrónica y de la música negra de los orígenes y las evoluciones a la música electrónica y techno y house y minimal y todas las etiquetas que hay, ¿no? Jace Peterson. Este tío, si investigáis un poco de él, este tío es el que acuñó el sello, el nombre de Acid Jazz, ¿no? Que fue un fenómeno musical y casi cultural que apareció en Inglaterra, en Londres, a finales de los 80. Per aquesta celebració no es limita només a la nit de l'aniversari, perquè durant tots els dissabtes de lluny passaran pels platós del local convidats de gran excepció. Així, per demà, l'equip directiu ha preparat un catàleg que recull la història del Garito. Un catàleg que ve acompanyat d'un DVD amb el format d'una carpeta de vinil i amb una portada que recorda el Wish You Were Here de Pink Floyd. A més, també s'inclourà una selecció de 10 sessions antològiques i 100 temes mítics en MP3.